no? Un cantant ruïnós a prop de l'Inmico, hi ha molta lletra, ves aquest noi que diu ara. Llavors, hi ha d'altres llocs del país que li hem fet, són molt poquetes, no patiu. I llavors hem trobat el Pau, que també estava per aquí, i li hem dit, home, per què no vas a buscar la guitarra? No? I ens ha dit, no, millor l'ukelele, així el so, ell sempre l'encerta. I a part del concert que va fer per la Festa Major, que era la Festa Major petita, sí, que va ser un èxit, m'han dit, m'ha arribat, amb això dels Indignats també vam tocar junts, improvisat, no? Va anar molt bé aquí a la plaça de la Vila. Bueno, no me'n vaig més, és que no tenim moltes cançons. Busqueu dona, en tinc de filles que estan per casar. A veure si treu, i a més, ara en temps de crisi, és molt una lletra molt actual, en temps de crisi diu, estan molt bé les meves filles perquè són petites, i a l'hora de comprar roba, doncs surt molt a compte. Va, sobre. Thank you.
ja no sona també. D'avui, demà hi ha la manifestació a Reus, no? Dic bé? Sí, a la tarda? A dos quarts d'avui. Dos quarts d'avui, plaça del Mercat de Reus, Baix Camp. Molt bé, hem estat per munt, ara anem cap avall i farem una del País Valencià, de l'Ovidi Montlló, que per la vostra informació està en mi menor. Està en mi menor. I bueno, Bon dia, Pep.